fent de la presentació. Això molts veïns els hi va agradar molt. Justament per això, no? Contenidors, això serà... És la primera maqueta que s'ha fet d'aquesta promoció per explicar als veïns. Això no vol dir que el projecte sigui així. Això simplement era major, que té una amplada, em sembla, de 22 metres. Em sembla que són 4 pisos. Hi ha aquestes vivendes unifamiliars de planta baixa més 2, i llavors aquí es planteja aquesta separació, que també arriba en alguns casos, sempre aquí quan hi ha més o menys, que aquí amb una distància entre façanes, com deia, d'uns 20 metres. Això seria en línies generals la concepció que volem. Bueno, pues mira, aquí tengo la calefacción, que me han dejado la luz los vecinos, ¿sabes? Tenemos un DVD que me ha prestado mi hijo, chiquitín, y películas, me traje libros para leer. Se ha puesto mala y están ahí con ella, a ver lo que le dicen. Tienen que hacer pruebas y cosas. Este es el servicio. En la habitación somos muchos hermanos. Yo duermo aquí en el sofá. ¿Tú también? Yo tengo una edad ya. Que ahorita entendió peor. No, recibo todos los pagos. En el moment en què es va idear, i també ara, que per diferents circumstàncies continua tenint, jo crec, validesa, de buscar sistemes que puguin ser més econòmics i més ràpids de construcció. En el cas que, quan vam començar, que era bàsicament buscant una alternativa degut a l'elevadíssim preu de la vivenda, i en el cas actual continua tenint validesa perquè la necessitat de tenir una vivenda assequible continua persistint, i la situació de crisi que ens trobem ara també fa interessant que es pugui fer d'una manera més ràpida i més econòmica. I ja el dia que no me pago ja... Visor en los 51.000 euros, ya me vi ya en la calle ya no tenía nada. El piso ya nos han mandado a subasta. El local este mes ya no tengo para pagar el taller, la hipoteca del taller. Y me queda una ridiculez de pagar y no la puedo ni pagar, ¿sabes? Un local bueno que tengo. Y no lo van a quitar, el piso de mi socio también, ¿sabes? Y ya me veía ya, vamos, estaba viviendo con mi madre, ¿sabes? No puedo pasar la manutención a mis hijos. Aquí vivimos yo con mis hermanos y mis padres. Y llevamos aquí 3 años. Han pegado patas aquí, han entrado varias gente. Y nosotros, por la verdad, no nos negamos a pagar. Nosotros no queremos nada gratis. Y lo que necesitamos es un trabajo para poder pagar porque estamos en crisis.